Clorur de sodi. Els cadàvers els dissolc amb clorur de sodi. Això de la calç viva ho he dit per fer una mica de broma. Com que sempre surt a les pel·lícules. Si algun dia t'has de desfer d'un cadàver, res de calç viva no funciona. T'ho dic jo. No s'acaben de desfer mai del tot. Bé. Ara. Torna que estic...